Bé, soc fill de Mataró, soc informàtic, soc tècnic en informàtica. L'any 2001 vam constituir l'Associació de Comerciants del Nou Centre, un nou parc, ens vam ajuntar els botiguers del parc i l'opció des de la plaça Granollers, a fi i efecte de aconseguir força. Seguim avançant per via Europa, pels molins, i vam acabar constituint una marca pròpia, Boulevards de Mataró, amb una idea del que Boulevards de Mataró pogués ser una marca utilitzada a tot Mataró, pensant en tot Mataró, en tots els carrers i eixos fora del centre que es volguessin incorporar. I ara estem concretament en un punt d'inflexió amb el que, degut a que la possibilitat d'integrar-nos en la llei de botiguers que s'hauria d'haver fet l'any 2013 s'ha refredat, per motius varis. Boulevards de Mataró, el nou centre, el que farà segurament és constituirà com una entitat nova, de nova creació, d'àmbit territorial total de la ciutat. És a dir, d'alguna manera no entrant en competència amb la Unió de Botiguers, perquè no és la intenció, sinó una complementaritat. El que passa és que tan important com cohesionar el comerç és que qui dirigeix aquesta cohesió, qui està al càrrec d'aquesta cohesió, tingui una visió total. I aquí la tendència a Mataró, i em sap greu dir-ho, ens trobem que encara que hagin canviat les juntes directives de la Unió de Botiguers, hi ha més comerç. I el que hem de fer és, si som representants del comerç de Mataró, hem de ser representants del comerç de tot Mataró. I si hi ha un lloc en què hi ha mancança perquè hi ha poca gent implicada o perquè costa més, perquè hi ha menys continuïtat comercial, doncs allà és on es tenen que aplicar més esforços. L'avinguda del Corte Inglés, la locomotora, quan es va fer tot aquell pla abans, a finals dels 90, el comerç Mataró Centre éreu vosaltres. No va funcionar. Hi ha que buscar altres coses. O diem-li, escolti, volem tornar a ser la locomotora. Però per tornar a ser la locomotora, la mentalitat del botiguer ha de ser amb una mentalitat com si fos d'un centre comercial. De fer uns estudis amb un plantejament, amb una ubicació determinada, es va fer tot l'estudi d'impacte comercial, es va fer per un lloc que no és on anirà al final. I dius, és impressionant, no? Doncs clar, hi ha hagut moltes iniciatives des de l'Ajuntament, des de comerç, per buscar això. És difícil, És difícil perquè... Si tu et repeteixes constantment una cosa, acaba sent veritat per tu. En un dels seminaris que vam fer, un ponent ens explicava a tots els comerciants de Mataró que crisi, etimològicament, vol dir canvi. Llavors, si tu planteges d'aquesta manera, li treus aquesta part negativa que potser li posem i no la té, perquè el canvi en si és constant, constantment estem canviant. Tenim que convèncer-nos de repetir-nos cada dia, o cada instant, o cada moment, o cada vegada que necessitis, cada vegada que tinguis un pensament negatiu, heu de dir, no, bé, això que em passa és perquè tinc que aprendre alguna cosa, endavant. I plantejat així, canviarem el món. Canviarem el món.